prepararles para la festa de la presentació? Espera, que encara se m'està pegant a mi. Tinc que fer preguntes. Que em fas mal, que és del meu monyo. Però és que les necessite para la celebració. Haurem de menjar alguna cosa amb el té. Celebració? M'agrada molt celebrar coses. Estic convidada? Puc anar? Així no vaig bé, anar de gala? Les preguntetes. No saps què fas així, però vols anar a una que li ha donat per fer preguntes. Em diuen Alicia, ja que és el meu amic el sombreret. No li agraden molt les preguntes. Encantat, Alicia. A mi em diuen Mr. Pan. Són els xiquets perduts. Tot allò que s'envolta és el país de nunca jamás. ¿Comprensió? Ja podia ser el de nunca jamás. Farem preguntes al sombreret. Què us ha portat al nostre país? Al vostre país estem al Palau de la Regina de Cors. No sé si t'has adonat, bonic o bonica, perquè amb les malletes que em portes... Nosaltres estàvem passejant pel nostre bosc. Hem vist un camí nou per explorar i hem arribat així. Altra vegada, una mesita medio. Mira que em fa replene. Anem a parlar amb ella, a veure què li passa. Ves tu, que estàs segur que està boja. Hola, senyoreta. I què per a presentar-te has de fer preguntes? Hola, espera un moment, que arreglaré todo esto, que he fet un desastre. Con un poco de azúcar esa piedra que os dan, la piedra que os dan, mejor. Y un poco de azúcar esa piedra que os dan, deshechos tomaré. I esta s'ha d'ajudar? Primer tira tot per terra i després ho arreplega tot amb un poc de sucre? Clar, sucre. Vaig a trucar als desordinadors, que segur que coneixen algo per les teulades. Ximini! Hola, haveu vist alguna princesa o alguna regina per allà per les teulades? No, però podem ajudar-los. Al compàs? Ha dit el... Al compàs! Vinga, amigos, al compàs! La rodilla del compàs, la rodilla del compàs. Per cert, em diuen Alicia. Jo soc Carolina. Jo Cristina. Però vaig a posar el Facebook i Twitter de començar la presentació. Vaig a buscar el sombreret i torne. Espereu-nos per a la celebració.
Ara que ja s'han escoltat per a Galícia, no fa falta que es presentem. Acabo d'enviar el tuit i comencem. Veig el mòbil, Cris. Les dues tenim l'honor i el privilegi de donar-los la benvinguda a aquest teatre on va tindre lloc la presentació de les nostres falleres majors i les seues corts d'honor per al 50 aniversari infantil. Com a part del nostre conte, tenim a l'escenari ja presidit per la Reial Senyera de València i els nostres externats. Per trobar a la princesa infantil del regne Sant Vicent, Amparo i Turbí, hem de presentar primer a la que és ja la seva cort d'honor. Anem a demanar que puja a l'escenari el príncep d'aquesta història. Un xiquet que, amb solament 7 anys, ha demostrat estar més que preparat per a realitzar la seva tasca. La seva il·lusió ha sigut transmesa a tots els fallers que l'envolten. El nostre president infantil per al 2013-2014, Izan López López. Començarem amb la xiqueta Sofia Rubio Ruiz. Per a conèixer el nostre cicle de la vida. Any rere any, la família fallera es regenera i tracta de lluir amb més força que l'any anterior. Es presenta a la meva família i el seu particular cicle de la vida. la llum, el color i la inspiració de tota la comissió fallera. Todo es tan grande aquí, esto es una locura. Mami dice que está bien, pero no estoy segura. Nueva escuela, nuevos amigos y ese baile al que tengo que ir. Soy una niña de un pueblo muy chiquitín. Este mundo no es para mí.
vulga estar preparada, nosaltres sabem que està perfectament capacitada per a fer realitat la seva il·lusió. Des de xicoteta ha pensat convertir-se en una princesa de conte i avui està fent realitat aquest desig. El seu somriure, que mai l'abandona als moments importants, està a punt d'il·luminar aquest teatre. Reclamem la presència a l'escenari del nostre president infantil per a rebre el que a partir d'avui és la fallera major infantil dels carrers Sant Vicent, Amparo... Aitana López López. Imposarà a Aitana la banda que l'acredita com a fallera major infantil. És l'hora de veure una gran transformació, de veure com una jove de Sant Vicent, Amparo i Turbi es converteix en tota una regina fallera. Ai, arribaré a ser la regina de cap jo. I veu nada i es transforme. Tu ets una fada i jo continuo sent la mateixa xica. Solament fa falta que tingues un poquet d'imaginació, que el teu somni es farà realitat. Salacadulla, chachicomulla, bibidi-babidi-bum. 7 palabras de magia que son bibidi-babidi-bum. Salacadulla, chachicomulla, bibidi-babidi-bum. Yo hago milagros con esta canción, bibidi-babidi-bum. Tu salacadulla, bi, y chachicomulla, mu. Pero para lograr un gran amor, bibidi-babidi-bum. Ja no és únicament una jove dins de la comissió. Va convertir-se en la màxima representant de la nostra falla. Una responsabilitat que va a dur a més alt gràcies a la seva mirada plena de vida, plena de falles i de pur sentiment. La seva bellesa es multiplica quan trau les falles del seu cos. El somni d'una jove que s'està transformant en tota una realitat. És un orgull per a nosaltres rendir homenatge d'orgull i pleitesia a la fallera major dels carrers Sant Vicent, Amparo i Turbi per al 2013-2014. Senyoreta María Amparo Marí i Tassinari.
president i la fallera major. Tú fuiste presidente, ¿no? Yo no. La nostra fallera major d'Insins imposarà la banda de fallera major amb Maria. Visca la fallera major. No eren solament dues, la princesa Izara i la regina Maria Amparo del regne de Sant Vicent del Pariturbi. Si venim per a la celebració? Sí, però aquest any es celebra el 50 aniversari de la nostra comissió infantil i hem de presentar a les 49 regines que van ser abans d'Izara. Esteu d'aniversari? Hem de preparar tot per a la celebració. Enviar les invitacions, preparar la carta, el té, però una vegada que tinc a la regina i a la princesa que toca... Tranquil, sombrerets. Vaig a buscar els presentadors de l'aniversari. Cristina i Carolina cap al seu lloc. Vingueu amb mi, asseieu-vos. Asseieu-vos. No tant com el conit, però ràpid, que se refredarà el té. Anem. Tira, Alicia, que ja comencem. Ja pots anar amb el sombrero, que nosaltres ens encarreguem. Bona vesprada. Bona vesprada a tots i gràcies per compartir amb nosaltres un moment tan important de la vida de la nostra falla. Tenim l'honor de poder celebrar amb tots vostès el 50 aniversari de la nostra comissió infantil. Va ser un 30 de desembre de 1962 quan es va crear i 50 exercicis fallers després estem ací de nou per a recordar i fer homenatge a tots aquells que formen i han format part d'aquesta història. És un orgull per a nosaltres veure desfilar de nou a les falleres majors i als presents infantils que ens han representat al llarg de tota la nostra existència. Per a començar aquest acte, amb tota la dignitat que requereix, preguem la presència a l'escenari dels nostres representants per al 2014. Aizara López López i San López López. María Amparo, Marita Sinari i José José García. Començarem amb l'any 1969. President infantil Vicent Vázquez Sempere. Moment que es pot record viscut per moltes generacions. És el moment que els nostres representants ocupen el seu lloc i es preparen per a veure l'estampa més esperada d'aquestos 50 anys. Tots els representats reunits baix el mateix estàndard. ha aconseguit arribar fins al dia d'avui, 50 exercicis després del seu origen. No podem oblidar-nos d'agrair la seva presència a totes les falleres majors i presidents infantils que han passat per la nostra història. I també a aquells que no han pogut compartir aquests emotius instants amb nosaltres. Gràcies per representar sempre els valors de la nostra falla amb el mateix orgull amb què ho vau fer temps enrere. Poder comptar amb vosaltres en un dia tan especial converteix aquesta fotografia en un record per a sempre.
Sou vosaltres els que heu fet que aquesta història continuï viva. Portem tot per a la celebració. Però, un moment, així no queda ningú. Anem a buscar la princesa i la regina. Anem, Alicia, anem. Yo hago milagros con esta canción. Tu sala la vi y chachi como un labú. Pero para lograr un gran labor difícil, todo se logra con solo decir. Feliz cumpleaños te doy a mí, por el día con 2 tazas de buen té.